director de so, Víctor Pablo, la guitarra i Núria Guaran, amb veu, presentaran Chalo, que voldria dir Superfície, popularitzada per Lady Gaga, Nova York, 1986, i Bradley Cooper, Filadèlfia, 1976. La cançó parla de deixar-se portar i no mirar enrere, de no quedar-se a la superfície, sinó ser una persona superficial i de viure tot intensament amb totes les conseqüències. Va rebre un Òscar a la millor cançó original de la pel·lícula musical A Star Is Born, produïda Ha nascut una estrella, pel·lícula de l'any 2018. Per vostès, Víctor Pablo i Núria Guaran. Perdón, pero es que no es fácil.